Quan parlem de captura de CO2, sovint pensem en tecnologies modernes per lluitar contra el canvi climàtic. Però, en realitat, la història de l'ús del CO2 en reaccions químiques és molt més antiga. Ens hem de remuntar a mitjans del segle XIX. El 1860, els químics Kolbe i Lautemann van descobrir que escalfant fenol i sodi metàl·lic en una atmosfera de diòxid de carboni podien obtenir àcid salicílic. Aquest compost és conegut per ser utilitzat en productes per a la pell i, a un pas més, en la síntesi de l'àcid acetilsalicílic, en principi actiu de l'aspirina. Aquest tipus de química s'ha anat refinant per crear noves molècules útils en medicina. És interessant destacar que, al principi del segle XX, es creia que el CO2 era massa estable i inert per reaccionar fàcilment. Des de la reacció de Kolbe-Schmidt fins avui, la manera com fem servir el CO2 ha evolucionat molt. Ara es fan servir tècniques electroquímiques, fotoquímiques, enzimàtiques i catalítiques per transformar-lo en productes útils. Demberset, confirma'm, el sistema de captura amb Time of One està funcionant? Confirmat, el sistema està operant amb normalitat. Amb aquest nou sistema estem millorant molt el reciclatge dels gasos de rebuig de la nau. És un salt qualitatiu i una mica de respir psicològic també. Sí, i tot gràcies als cristalls Time of One. Recordeu que els vam descobrir en aquell projecte d'orquestra científic? I pensar que tot això va començar amb una idea, capturar un gas invisible. Qui devia tenir la pensada? És una estructura porosa que captura el CO2 de forma selectiva i eficient. S'enganxa suaument i després es pot recuperar amb poca energia. Elegant i pràctic. És fascinant com la vida pot sostenir la vida, fins i tot a l'espai.